L'Ajuntament d'Alzira torna a destinar 30.000 euros com a concepte per a les ajudes dels informes de rehabilitació dels edificis de tipologia col·lectiva de més de 50 anys. Els edificis de tipologia col·lectiva catalogats en la ciutat d'Alzira podran beneficiar-se d'esta ajuda després d'haver presentat la documentació necessària. La llei regula com a deure la conservació d'estos edificis per la qual cosa els propietaris de terrenys, construccions i edificis, així com els subjectes obligats per la legislació estatal sobre rehabilitació i regeneració urbana, deuen mantenir-los en condicions. Esta és es una mesura medida que eh, l'Ajuntament va fent any rere any i el que s'intenta en ella és afavorir ixes, ixes persones que viuen en viviendes que ja tenen una antigor eh, considerable, és a dir, més de 50 anys i, per tant, anem a continuar en esta línia que descomençava ja en la passada legislatura i este nou govern segueix també donant aquest tipus de subvencions para que les viviendes es puguin estar millor, tinguen una millor imatge i, sobretot, una millor seguretat dins del que eh, l'estructura de cada una de les viviendes. L'acte de lliurament de les ajudes serà el pròxim dimecres 23 de novembre a les 8 de la vesprada al Saló de Plens de l'Ajuntament.